L'estiu vinent, si no hi ha cap contratemps, Gironella estrenarà el nou edifici de serveis de la piscina municipal. La setmana passada va sortir la licitació de les obres, les quals han de començar a la tardor. També s'ha licitat una actuació per pacificar el trànsit a la zona de l'Institut Pere Fondavila, tal com l'alcalde David Font va detallar en la donació de compte dels decrets d'alcaldia feta al ple ordinari celebrat dimarts passat. Hem aprovat dues licitacions. La primera és la licitació per la redacció d'un projecte per la pacificació i adequació dels entorns al voltant de l'Institut, que és un dels projectes que creiem que s'havia de garantir una millor mobilitat i seguretat a l'entorn de l'Institut, i per tant hem encarregat la redacció d'aquest projecte i hem encarregat també la licitació de les obres de l'edifici de la piscina, que s'ha aprovat concretament avui mateix i que amb un import de 899.000 i escaig euros es preveu que durant la tardor d'aquest 2023 sí que ja comenci les obres al respecte. El ple també va aprovar el Pla de Mobilitat de Gironella. El document es va redactar l'any 2015 per la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament ja ha executat bona part de les mesures contemplades. Ara, però, s'ha hagut de dur aprovació per poder cobrar algunes subvencions atorgades. Bueno, pues suposo que per descuit no varen fer la tramitació de l'aprovació formal, diguem-ho així, d'aquest pla, però cal dir que algunes de les actuacions d'aquest pla de mobilitat s'han portat a la pràctica, com és la creació de zones 30 al voltant dels entorns escolars, la creació d'un itinerari de vianants del que seria la colònia de Viladomiu Vell, també una millora del que seria l'entorn de Cal Ramons, de generar una zona que just al revolt més complexa, que no hi havia una vorera i també una barana, la instal·lació de passos elevats en diferents punts del municipi, la reordenació de temes de càrregues i descàrregues i d'estacionaments limitats, etcètera, etcètera. Llavors, sotmetem a aprovació aquest estudi, entre altres coses, perquè una de les actuacions que vàrem fer en el passat, l'any 2018-2019, estava finançada amb uns fons europeus i requereixen aquest estudi, ni que sigui posterior, li donem l'aprovació de totes les actuacions que ja ha anat fent i per poder cobrar, en aquest cas, la subvenció. També es van aprovar les noves taxes de la llar d'infants per adaptar-les a la gratuïtat d'Infantil 2, subvencionada per la Generalitat. Les tarifes de la llar d'infants pel curs 23-24 es modificaran. Com ja sabeu, el curs passat, els infants i dos tenien el servei gratuït de la llar d'infants. Aquest servei es paga des de la Generalitat i dona un servei gratuït de 5 hores lectives, que és de 9 a 12 i de 3 a 5. La resta de serveis, com poden ser el servei matinal de 8 a 9 o el servei de migdia de 12 a 1, pels nens que no es queden al servei de menjador s'hauran de pagar. El mateix ens passa al mes juliol. La Generalitat ofereix gratuïtat al mes des de setembre fins a juny, però el juliol no es considera horari lectiu, per tant també serà de pagament. Tenint en compte aquests canvis de tarifes i el petit augment que hem aplicat, la mensualitat d'art d'infants passarà a ser de 128 euros, el cost de menjador passarà a ser 5,60 i el servei matinal de 12 euros igual com ara i el servei de migdia 3,50 euros igual com ara. En la mateixa línia, el ple també va aprovar la resolució provisional de la convocatòria d'ajuts de material escolar, amb 72 alumnes beneficiaris i un import de 6.300 euros.